Hola, bon dia. Soc la Maria Àngels, la directora de l'escola Emili Teixidor de Roda de Ter. Hola, jo soc la Mercè, la cap d'estudis. Hola, jo soc l'Alèxia, la secretària. I us oferim la jornada de portes obertes d'aquest any a través d'un Genially per tal que pugueu conèixer la nostra escola i com treballem. Clicant en els aspectes que vulgueu conèixer, trobareu la informació a través de vídeos o diapositives. També us volem recordar que aquestes informacions són del funcionament normal del centre i que aquest any, a causa de les mesures Covid, es poden veure modificades o fins i tot anul·lades.